any més, el pressupost 2015 contempla els 100.000 euros que permetran seguir en ese hasta ara dit plan d'empleo. Ja veurem com li tenim que canviar el nom i com s'instrumenta, perquè sabeu que els ajuntaments no tenim competència en la nova llei en matèria d'empleo, per tant nosaltres no podem promoure com a tals plans d'empleo. El que sí estem fent, i enguany ho hem fet, és promoure contratacions temporals per a resoldre situacions necessàries en el poble.